La ciudad de las artes y de las ciencias es el símbolo de la Valencia contemporánea. El blanco sobre el azul. La ciudad de las artes y las ciencias. A continuación, en 10 cosas que ver y hacer en Valencia. La ciutat de les arts i de les ciències és, sens dubte, la construcció contemporània més espectacular a València, impulsada per l'actual alcaldessa de València, Rita Barberà, en associació amb el renombrat arquitecte valencià Santiago Calatrava. La construcció d'este projecte colossal va començar a l'estiu de 1996 i continua evolucionant encara avui amb el pont que estableix el punt més alt de la ciutat, 125 metres.